ja vaig a començar, sobre el Mediterrani, i ja dic, l'únic que volia introduir primer era el meu agraïment a l'associació per haver-me convidat. Sempre m'agrada estar en contacte amb la gent de Castelló i tinc molt d'apreci. I és un plaer estar aquí amb vosaltres avui. I us vaig a parlar avui del Mediterrani i bàsicament us vaig a parlar de per què és un mar singular. Començaré la meva xerrada ensenyant-vos aquesta diapositiva, que del Mediterrani no en té gaire, però és per ensenyar-vos alguna cosa molt important. Quan veieu aquestes imatges, tots vosaltres sabeu distingir el que és una sabana, el taigà, la tundra. Són paisatges que tots estem molt habituats a veure i que ràpidament identifiquem. Nosaltres som organismes terrestres, i ens agrada l'aigua, per descomptat, però estem més habituats a veure el que hi ha a terra que el que hi ha a mar. Llavors, quan mirem paisatges tan comuns com els que acabo d'ensenyar en medi terrestre, però els ensenyo i són del medi marí, què passa? Costa una mica més d'identificar. Alguns d'ells, per exemple, si us ensenyo els esculls coralins, tothom els distingeix per descomptat. Si us ensenyo, jo què sé, les fanerògames marines, també, però els altres potser us costa una mica més d'identificar. Doncs avui el que vaig explicar és una mica això i d'aquests paisatges quins són els més habituals a la Mediterrània. Que això és el que fa, alguns d'ells són els que fan particular la nostra mar. Una altra cosa que també vull destacar és que quan mirem en medi terrestre, distingir un bosc que està molt ben estratificat, amb diferents estats de vegetació, amb molts organismes, molt divers, i distingir-lo d'un desert. Perdoneu aquests guixots que fa, però el meu ordinador per alguna raó de tant en tant fa aquestes coses quan estic online. Doncs això està claríssim que tothom ho sap distingir-ho. Però quan anem a medi marí, un desert seria el que veiem a la platja normalment quan fiquem el cap a l'aigua, però això que veiem aquí a l'esquerra, que hi ha aquest interrogant, això, que seria un bosc en medi marí, a molts ens és més difícil d'identificar perquè no estem habituats a mirar sota l'aigua. Doncs avui el que pretenc, com deia, és que aprenguem a veure i a identificar els principals paisatges marins de la Mediterrània i del món, perquè precisament ho compararé amb els paisatges, els ecosistemes que trobem en altres mars, perquè veiem en què es caracteritza distintivament el Mediterrani, en què és peculiar. Per començar amb el Mediterrani, anem a veure una mica com es va formar. El Mediterrani es va formar a partir del que anomenem el mar de Tetis, que era un mar que hi havia fa uns 225-200 milions d'anys i que englobava el que actualment és el Pacífic i l'Índic. Llavors aquest mar es va anar tancant, aquí veiem com es va anar tancant tot el Mediterrani fins que vam arribar a tenir el que és avui la Mediterrània. Fixeu-vos que és un trosset de mar molt petit en comparació a tot el que hi ha en el planeta Terra. El mar Mediterrani és molt petitet. És un mar, a més, que té una sèrie de característiques que són les següents. La primera d'elles és que és un mar molt poc profund. De mitjana, aquí us ho poso, la mitjana de la mar Mediterrània són uns 1.420 metres de fondària. Sí que és cert que en el Mediterrani oriental arribem a més de 4.000, però la mitjana és aquesta. En canvi, si agafem els oceans del planeta, els grans oceans, l'Índic, el Pacífic, l'Atlàntic, la mitjana són 3.800 metres, o sigui, són molt més profunds. Doncs el Mediterrani és un mar poc profund i, a més, com està molt tancat, doncs tindrà unes particularitats que el fan molt diferent dels altres mars. Fixeu-vos, l'única obertura natural que tenim en els altres oceans és l'estret de Gibraltar. Naturalment, des que es va construir el canal de Suez al segle XIX, estem connectats amb l'oceà, amb el Mar Roig, que està aquí, i amb l'oceà Índic. I, naturalment, també tenim una obertura, l'obertura aquesta que hi ha als Dardanels, que ens comunica amb el Mar Negre. Però, en definitiva, és un mar amb molt poca quantitat d'aigua en relació a la quantitat d'aigua que hi ha fora. Per tant, això fa que la seva salinitat augmenti més ràpidament, la seva temperatura també, etc.
Llavors, una altra cosa que el fa molt interessant és el tema de les marees. Nosaltres sabem que les marees són causades per l'atracció de la lluna i el sol de l'aigua que hi ha, bueno, de l'aigua i de la terra. El que passa que l'aigua i l'aire, que són fluids, són arrossegats molt més fàcilment que no pas la massa de terra. Sí que també s'arrossega la massa terràquea, però el que s'arrossega més és l'aigua i l'aire. Llavors això fa que la lluna, que passa un parell de cops al dia per sobre de nosaltres, arrossega l'aigua i la fa moure, de manera que quan la lluna arrossega l'aigua puja la marea i després quan la lluna ja s'allunya la marea torna a baixar. Les marees, que són tan bestials, tan importants, tan conspícues en els mars freds i en latituds altes, aquí a la Mediterrània quasi són imperceptibles. Per exemple, els llocs on hi ha marees més grans al planeta són llocs prou profunds, per exemple, la badia de Fundy aquí al Canadà o el canal de la Màniga aquí al nord de França, entre França i Anglaterra. Fixeu-vos, on hi ha marees fortes són llocs on el mar és molt menys profund. Fixeu-vos aquest blau cel que us he pintat aquí on m'he posat les X, són llocs on el mar és molt profund, molt poc profund. I això fa que l'aigua que és arrossegada a través de l'Atlàntic, que, com he dit, fa uns 3.800 metres de fondària, quan arriba al canal de la Màniga, s'encarrila i, clar, ha de passar en un lloc molt poc fondo, molta aigua arrossegada per la lluna, i això fa que quan arriba al canal de la Màniga doncs pugi terriblement la marea i en llocs com el Mont Sant Michel, que el tenim aquí dalt, tenim fins a 14 metres de desnivell de marea. Fixeu-vos com queda buit, tota aquesta zona queda buida i quan puja la marea doncs queda totalment plena d'aigua. El mateix passa a la badia de Fundy, on el desnivell de marea són 16 metres. La badia de Fundy és el lloc on hi ha les marees més importants del planeta. Són llocs molt estrets i l'aigua s'acumula, s'encarrila i puja molt més que en altres llocs. Per exemple, aquí a Galícia, per exemple, que no és un lloc estret, doncs les marees són molt menors, de 2-3 metres, per exemple. A la Mediterrània, que és un mar molt petit, clar, la lluna arrossega també l'aigua, però l'arrossega poc tros. I llavors marees importants no n'hi ha. L'únic lloc important on hi ha marees és al nord de l'Adriàtic i després aquí a Tunísia el Golf de Gabès. En aquests llocs la marea, si a més va acompanyada amb altes pressions i tal, pot pujar fins a 1 metre. Es calcula que en algun moment a Venècia ha arribat a pujar a 1,60 m, crec, una cosa així, o sigui, és la màxim que s'ha arribat, però les marees habitualment no superen el metre, igual que passa al Golf de Gabès. I la resta de la Mediterrània és un mar sense marees i és particular en això, com a molt hi ha 10-20 centímetres de desnivell de marea. Sí que és cert que en moments d'anticiclònics les aigües poden descendre fins uns 80 centímetres, però normalment no és així. I després, explicat aquestes coses que acabo d'explicar, és una mica per donar unes bases per entendre tot el que explicaré ara. Dit això, els paisatges depenen una mica d'aquests factors que he explicat i anem a veure quins són els principals paisatges que trobem a nivell mundial sobre substrat tou i sobre substrat dur. El substrat tou són els substrats com la sorra, el fang, la grava, és a dir, aquests substrats que són mòbils i que no són gaire agradables per la vida per una raó. La sorra es mou i amb el seu moviment abraça els organismes, els erosiona. Per tant, el que visqui sobre substrat tou haurà d'estar molt ben adaptat i la vida sobre substrat tou és molt més difícil que sobre substrat dur. El substrat dur és molt més adient per la vida que el substrat tou i normalment sobre substrat tou la diversitat que trobarem serà molt més important. Anem a parlar
dels principals ecosistemes que trobem sobre substrat tou a nivell mundial i veurem quins estan a la Mediterrània i quins no. Són aquests tres els principals, els prats de fanerògames, els prats d'algues i els fons detrítics. Anem a començar per als primers d'ells, els prats de fanerògames. Quan mirem, per exemple, aquesta foto des d'un lloc una mica alt, observem que en el mar, a les platges, de vegades hi ha unes taques així fosques. Aquestes taques solen correspondre amb fons de roca o bé amb el que anomenem els prats de fanerògames marines, com aquesta d'aquí, la famosa Posidònia oceànica, que segurament molts de vosaltres n'heu sentit parlar. Les fanerògames marines no creixen només sobre sorra, però també poden créixer sobre roca. Però sobre sorra és molt important que hi creixin perquè, esclar, converteixen això, que és realment un desert, en un oasis de vida. Penseu que en un prat de fanerògames marines poden viure fins a 1.000 espècies diferents. Per què són fanerògames, no són algues? Són fanerògames perquè fan flors. Fan unes flors de color verd que es reuneixen amb unes inflorescències en 3 flors, i aquestes inflorescències són de color verd perquè sota l'aigua no hi ha insectes. Si no hi ha insectes, no cal tenir colors. La majoria de fanerògames marines tenen flors verdes o una mica vermelloses. Per exemple, la Posidònia oceànica les té ben bé verdes. Quan aquestes flors fan fruits, aquests fruits, clar, es reuneixen en grups de 3 corresponents a les 3 flors de la inflorescència i aquests fruits s'anomenen olives de mar. A Castelló teniu la sort que moltes vegades la Posidònia vostra floreix i fa els fruits i es trobeu a la platja, barats i així. Aquí a Catalunya l'aigua és més freda, a Catalunya la nostra, la Costa Brava, i aquí floreixen molt poc les fanerògames. Les fanerògames es troben arreu del planeta, però hi ha zones en què n'hi ha molt poques. Aquestes zones, per exemple, que estic guixant aquí a la pantalla, hi ha molt poques. El lloc on hi ha més espècies, naturalment, és el sud-est asiàtic. El sud-est asiàtic és una zona de radiació d'espècies, una zona, un hotspot, el hotspot mundial, i aquí és on hi ha més fanerògames marines. En el món hi ha unes 59 fanerògames marines i aquí, fixeu-vos, n'hi ha de 12 a 15, que poden viure al sud-est asiàtic. Fixeu-vos, al Mediterrani només n'hi ha 6. Llavors, aquest és un punt de radiació mundial d'espècies, per això n'hi ha tantes. Llavors, les fanerògames marines tenen una importància vital per moltes coses. Una de les coses que potser no tenim en compte és que capten carboni atmosfèric i són un pou de carboni. És a dir, per evitar l'escalfament del planeta, doncs fan falta vegetals i, esclar, com de fanerògames marines n'hi ha poques, 59 és molt poc, però n'hi ha molta extensió coberta de fanerògames marines, això fa que siguin un important pou de carboni pel nostre planeta. A part, naturalment, la seva importància radica en que representen un hàbitat ideal, un refugi, un aliment per moltíssims organismes, tant vegetals com animals. Aquí us n'he posat alguns, peixos, algunes nacres, però hi ha orissos, hi ha estrelles, hi ha hidrozous, briozous, algues, hi ha de tot. Hi ha molts organismes, s'ha comptabilitzat més de 1.000 espècies diferents que poden viure, per exemple, en un prat de Posidònia oceànica, el qual és una barbaritat. Són prats, insisteixo, no són boscos, són prats, però són prats molt ben estructurats quan estan ben conservats. Quan estan ben conservats, com veieu, tenen una gran diversitat. Quan comencen a degradar-se, la diversitat disminueix enormement. Els prats que estan ben conservats tenen una diversitat molt gran. Quan comencen a degradar-se, aquesta diversitat disminueix ostensiblement. Per altra banda, els herbeis de Posidònia tenen moltes altres coses importants i és que es porten detritus a les platges, als fons. Aquests detritus són utilitzats també per molts altres organismes detritívors. I després tenen la característica també molt important que frenen la força de les onades. I això
al frenar les forces de les onades estem protegint la nostra costa. Una altra cosa molt important de les fanerògames marines és que les fanerògames marines, al tenir la majoria d'elles, la gran majoria de fanerògames marines, tenen aquestes fulles llargues que veieu aquí. Aquestes fulles, quan arriben als sediments, els sediments són captats per les fulles i cauen a dintre de la pradera. Com van caient a dintre la pradera, l'única solució que té la Posidonia oceanica, en aquest cas, per exemple, és començar a créixer, a fer aquests rizomes verticals per impedir ser colmatada de sorra. Al fer aquests rizomes verticals, aquí es va acumulant sorra i llavors, fins que es tornen a haver-hi molts sediments, segueix creixent i així es va formant una estructura aquí baix. Aquesta estructura és el que anomenem la mata, aquí la teniu. La mata està formada per els rizomes, les tiges subterrànies de la fanerògama i les arrels, aquí tenim les arrels, les tiges subterrànies i el sediment. I la mata aquesta, aquí us he posat una foto, pot tenir tranquil·lament a les nostres costes mig metre, 1 metre d'alçada, o sigui, pot tenir una amplada considerable. Fins i tot, per exemple, a Cala Colip, quan van desenterrar els pessis que tenen els pessis de 2.000 anys d'edat que hi ha a l'entrada de Cala Colip, van veure que hi havia 1 metre de mata a sobre del pessi. Vol dir que en 2.000 anys aquesta mata ha crescut 1 metre. Si la destruïm, si destruïm la mata, naturalment això és a escala humana irrecuperable. I per això les fanerògames marines, inclusive la Posidonia oceanica, estan protegides per la Unió Europea. Almenys en el Mediterrani les hem protegides per evitar que siguin destruïdes. En altres llocs del planeta, també en molts llocs estan protegides les fanerògames marines. Com dic, n'hi ha 59, n'hi ha poquetes. Llavors, quan destruïm una fanerògama marina, què passa? Com la mata, la funció que té, i totes les fanerògames marines, encara que no facin mata, hi ha algunes que en fan i unes altres que no, el que fan és captar els sediments que porta l'aigua. Què passa? Si nosaltres destruïm la Posidonia oceanica, la platja queda desprotegida perquè les fanerògames marines el que fan és disminuir la força de les onades i, a més, fixar el sediment. Quan això no ho tenim, ho destruïm, hem de protegir de forma artificial les platges construint espigons, com ha passat aquí en el meu poble. I quan els espigons ja no donen per més, per exemple, aquí al Maresme, sovint el que trobem és destrosses gegantines quan hi ha un temporal fort a la costa, i és perquè hem destruït la protecció natural que hauria d'estar aquí al fons, que són aquestes fanerògames marines tan importants per tants motius. Ara us n'he explicat alguns, no explico tot. Com destruïm les fanerògames marines? Les destruïm de moltes maneres. Les fanerògames marines, al captar el sediment que està en suspensió, netegen l'aigua, i on hi ha moltes fanerògames marines l'aigua és molt neta. Quan per alguna raó hi ha molt de sediment provocat, per exemple, dintre els ports o a les platges o per el que sigui, les fanerògames marines no donen a l'abast per agafar tot aquest sediment i acaben degradant-se i, per exemple, a l'interior de la majoria dels ports de la Costa Brava el que trobem és això d'aquí, és a dir, 0 fanerògames marines allà on sí que n'hi havia. Després, per exemple, moltes vegades són destruïdes per les pales de les barques d'arrossegament, com es veuen aquí. Les barques d'arrossegament passen per aquí amb les pales i, esclar, un cop ho han destruït, com dic, això no és recuperable a escala humana. Per exemple, perquè us feu una idea, durant la Segona Guerra Mundial van caure unes bombes a la pradera de Port-Cros, a França, unes bombes que van provocar un forat a dintre la pradera de Posidonia de Port-Cros. Aquests forats, avui en dia, més de 75 anys després,
segueixen exactament igual com estaven. O sigui, destruir la pradera no permet recuperar-la a escala humana i, per tant, és per això que la Unió Europea fa molts anys ja que la va protegir. Catalunya va ser un dels primers llocs que es va protegir també i s'està intentant no destruir-la més, però és cert que a poca fondària està molt i molt tocada, pràcticament tot arreu. A més, fondària està una mica millor. No viuen fins a gaire fondo, viuen a la zona fins uns 25-30 metres aquí a la Costa Brava, una mica més fondo més al sud. Una altra manera de destruir la pradera de Posidònia, que hem de tenir en compte els que tenim barco i tal, és arrencar els rizomes. Veieu, això és el rizoma, aquestes tiges subterrànies, quan tirem l'ancle sovint les arrenquem, i malgrat que aquestes tiges poden arrelar de nou, sovint no arrelen i les trobem a la platja varades o així agafades a les àncores. I després, naturalment, una altra manera de destruir-les, que això, gràcies a Déu, ja s'intenta que no passi, és fer macroconstruccions o en llocs on hi havia praderes. Per exemple, això és l'aeroport de Niça, que no tenien terreny per aquí mig i el van posar sobre unes praderes de Posidònia quan encara no estaven protegides. Ara això seria impensable, perquè qualsevol construcció que es faci sobre un prat de Posidònia oceànica hi ha un estudi abans i segurament no acceptarà aquest estudi que es faci qualsevol construcció. Però se n'han fet molts de desastres. Per exemple, altres desastres que s'han fet és construir preses en excés, en rius que no tenen gaire cabdal o que en tenen molt. Per exemple, al Nil, en el Nil s'han construït la presa d'Assuan, les dues preses d'Assuan, es van construir en els anys 50 i en aquest moment el delta del Nil ha regressat de manera molt important i també s'han fet malbé, naturalment, els prats de fanerògames que hi havia per allà. Bé, no vull parlar més de fanerògames, anem a parlar d'algues. Els altres prats típics d'algues són, els altres prats típics del fons marí són prats d'algues, com aquest que veieu aquí. La foto no és gaire bona, però és que costa fer fotos de prats d'algues que es vegin bé. Els prats d'algues estan presents a tot el planeta. Aquí he posat una bola del món perquè es vegi un globus terraqui, que es diu, perquè es vegi que estan presents a tot arreu. Els prats d'algues normalment, sobre fronts tou, parlo, creixen sobre sorra, també una mica sobre fang, i es caracteritzen perquè formen espècies que tenen una part a sota normalment composta per rizoides que compacten sorra entremig, de manera que es forma una mena de bulb, com una ceba, com una ceba d'aspecte, i aquest bulb està format per rizoides compactats en sediment, o bé hi ha algues que s'enganxen d'aquesta manera, fent petits rizoides així. Això pot passar fins i tot amb estolons, ja ho veurem. Aquí, per exemple, un exemple d'un prat d'algues sobre sorra. Aquests prats d'algues són molt habituals en els mars tropicals, en el que anomenem el lagún. Si algú té l'oportunitat mai d'anar en el lagún de zones tropicals, veureu que hi ha grans extensions d'algues com aquestes, alimedes, abramelleles, flavèlies, odotees, coses així. Normalment algues verdes. N'hi ha de marrons també, però bueno, el normal són algues verdes. Però... Perdó? Caulerpa! Caulerpa, molt bé, sí. Però, molt bé, caulerpa, sí. Però en el Mediterrani també hi ha algues que poden viure sobre sorra. Al Mediterrani no són gaire habituals, A Castelló sí, però aquí a Catalunya n'hi ha molt poques algues que visquin sobre sorra. N'hi ha, però no és l'habitual. Per exemple, al Delta sí, en trobem, a la costa de Tarragona, però ja arribant cap al Maresme i la Costa Brava és molt més rar trobar prats d'algues.
Llavors, els prats habituals d'algues els formen algues com aquesta d'aquí, la Caulerpa prolífera, que és una alga autòctona del Mediterrani, és a dir, que està aquí des de fa molts anys, milions d'anys. Però, darrerament, tots ho sabem, hi ha algunes espècies que han invadit la Mediterrània, com aquestes Caulerpa taxifolia o Caulerpa cylindràcia, i algunes d'aquestes, per exemple, la cylindràcia, sí que ha arribat ja a la Costa Brava i suposem que en poc temps s'haurà colonitzat molta més extensió de la que ha colonitzat fins ara. La Caulerpa taxifolia està present també a molta part de la Mediterrània ja, però sembla que a Catalunya no hi ha arribat encara i la cylindràcia no. La cylindràcia ja ha arribat a Catalunya, fins i tot sembla molt més agressiva encara que la Caulerpa taxifolia. Són algues que normalment viuen sobre sorra, però també poden viure sobre roca. Llavors, sobre sorra, el problema que tenim és que, esclar, si viuen sobre sorra, creixen a una velocitat gegantina, més ràpid s'estenen que la Posidonia oceànica. Per exemple, aquí veiem com alguns estolots, les caulerpes normalment tenen un estoló, un filoide i un rizoidis petitets amb els que s'afixen el substrat. Aquest estoló va creixent, el veieu per aquí, i pot créixer per sobre de la Posidònia i acabar, doncs mira, tot això ja és caulerpa, la Posidònia aquí mig ofegada, i acabar ofegant-la totalment. Me direu, això és greu? Bueno, sí, molt, perquè, esclar, en un prat de Posidònia ja hem dit que està molt ben estructurat, hi ha moltes espècies, hi ha un nombre increïble d'espècies. En un prat de caulerpa hi ha un nombre molt inferior d'espècies i, per altra banda, la Posidònia té totes aquestes funcions de fixació del terreny, de refugi, d'aliment, i en canvi les caulerpes no tenen aquestes funcions de refugi i sobretot d'aliment, perquè moltes tenen sesquiterpens, que són algues que no són menjables per la majoria d'espècies. Una altra comunitat, ecosistema que podem trobar sobre substrat tou és el que anomenem, així amb nom genèric, els fons detrítics amb rodolits. Els fons detrítics, si vosaltres imagineu, això és el fons marí, normalment hi hauria sorra per aquí, sorra. Però de tant en tant, en alguns llocs particulars, s'hi acumulen, no gaire fondària, fins a uns 100-110 metres de fondària a la Mediterrània, s'hi acumulen algues vermelles, com aquestes que veieu aquí, que fan aquest paisatge. Veieu aquest paisatge? Veieu la mida d'aquestes algues? Això és un submarinista perquè veieu la mida d'aquestes algues. Aquests paisatges on s'acumulen aquests rodolits, aquestes algues vermelles són els rodolits, aquestes algues que veieu aquí, les veurem amb més detall. Doncs aquests fons detrítics que hi ha, aquestes algues vermelles, i a més hi ha closques de bitxos, o sigui, hi ha molts restes d'altres organismes animals, però sobretot hi ha aquestes algues vermelles estan presents a tot el planeta. A la Mediterrània es troben fins a uns 111 metres de fondària, però a llocs com les Bahamas estan aquí a l'est dels Estats Units, que hi arriba molta llum a molta fondària, poden haver-hi aquests rodolits fins a 268 metres de fondària. Rodolits vius, estan fent la fotosíntesi, creixen molt a poc, però creixen. Els rodolits són aquestes algues vermelles, són algues que, fixeu-vos, tenen un aspecte com arbrets petitets, de vegades més rodonets, i són algues que rodolen sobre el substrat i es van acumulant unes sobre les altres, les de sota estan mortes i les de dalt estan vives. I, com deia, s'acumulen sobre la sorra. I la importància d'aquests rodolits és molt gran perquè el que fan és convertir un fons de sorra que seria mòbil i que donaria
que hi podrien viure molt poques espècies, per exemple, aquest d'aquí, el converteixen en un substrat dur, encara que es mogui una mica, és dur, perquè, esclar, allà aquests rodolits es mouen molt poc, I llavors, què passa? Es mouen amb els corrents, es mouen poc, i aquests rodolits serveixen de substrat per numerosíssimes espècies animals, com aquests que veieu aquí, però sobretot per moltíssimes espècies vegetals, que ja dic que això seria la sorra on no hi hauria pràcticament res, aquesta fondària, i en canvi quan hi ha rodolits es converteix en un oasis de vida. Els rodolits són molt importants. Hi ha alguns llocs a la Costa Brava, per exemple a Palamós, hi ha alguns canals on hi ha fins a 20 centímetres de rodolits acumulats. A Balears hi ha zones enteres, tota la badia de Palma, plegada de rodolits en el fons. Però a Brest, per exemple, que n'hi ha moltíssims, hi ha 30 metres de rodolits acumulats d'aquests, és el que anomenem el merl en bretó, s'anomena merl, en català el grapissà, i com veieu tenen molta importància perquè, repeteixo, és com la Posidònia, transformen un desert en un oasis, perquè transformen un substrat tou poc agradable per les algues, en fondària les algues necessiten, sobre sorra en viuen molt poques, ho transformen en un oasis de vida. Per tant, els rodolits són molt importants en fondària. Aquests paisatges potser no els heu observat mai, els submarinistes sí, perquè podem trobar fons de rodolits a poca fondària en determinats llocs i fins, ja dic, 110 metres tranquil·lament a la Mediterrània, 268 a les Bahames. Els fons de rodolits estan sent explotats constantment per les barques de pescadors d'arrossegament i, naturalment, els destrueixen i quan els pugen a la barca, si els hi toca molt de rato el sol, els tornen a l'aigua, encara sobreviuen, però molts queden tocats. Molts dels rodolits actualment de les zones de pesca estan totalment morts. Penseu que són algues que creixen a menys d'1 mil·límetre a l'any, creixen super a poc i clar, queden molt tocades pel sol. Aquí veiem, per exemple, perquè veieu un fons de rodolits pescat amb pesca, amb unes xarxes científiques, o sigui, això era un barco d'arrossegament que hi anaven científics i pescaven amb unes pales molt més petites que les que utilitzen els pescadors professionals. Amb una sola pesca van pescar més de 1.000 i pico espatangos, aquests orissos de fondària, i a més, el que és més terrible, van passar per un bosc d'algues. Aquestes algues marrons que veieu aquí són unes algues que poden fer fins a metro i mig d'alçada. Es diuen Laminaria rodriguesi, està pràcticament extingida a tot arreu i sobretot perquè viu sobre aquests rodolits i, esclar, la pesca d'arrossegament. Com veieu, això era una pesca científica. Fixeu-vos, ens vam destruir-ho tot. Això va ser terrible. De fet, la Laminaria rodriguesi en aquests moments només queda a llocs molt particulars. Per exemple, entre Menorca i Mallorca, hi ha el que es diu el Canal de Menorca, i en el Canal de Menorca hi ha el lloc on hi ha les fibres òptiques i les fibres de comunicacions que connecten Mallorca amb Menorca. Aquí està prohibidíssim arrossegar perquè si et carregues les fibres de connexió entre les dues illes, arreglar-los val un dineral. I llavors, en aquests moments, els únics llocs on hi ha praderes ben desenvolupades són llocs així on no es pot pescar. Aquí o en alguna reserva marina, per exemple, a Colombrets en teniu, aquests de Castelló, a Colombrets teniu la Laminaria rodriguesi, a més amb molt poc fondo, 45 metres, és perquè hi ha surgències submarines i llavors hi ha les laminàries a poca fondària, però normalment viuen a més de 70-80 metres de fondària, les Laminàries rodrigueses. Llavors, realment,
Els fons detrítics són molt, molt interessants. És una pena que estiguin destruïts pràcticament a la gran part, més del 90% de la Mediterrània. Hem vist el substrat tou. Ai, aquí he posat substrat tou, ara anem a parlar del substrat dur. Perdoneu, he fet un còpia i pega. Aquí haurem de posar substrat dur. Substrat dur. Hem vist el substrat tou i ara anem a veure el substrat dur. Sobre el substrat dur parlarem dels esculls coralins, els quelts, els boscos de focals i el coralligen com a principals ecosistemes. Vaig a començar per als esculls coralins. Els esculls coralins, igual que les fanerògames marines, tenen un màxim de nombre d'espècies aquí al sud-est asiàtic. És el hotspot de tot, el sud-est asiàtic. Hi ha altres puntets en el món també que són hotspots, però el més important i més gran és el sud-est asiàtic. I els esculls coralins, naturalment, estan distribuïts a les zones tropicals o subtropicals del planeta. Necessiten l'aigua que no augmenti molt de temperatura ni baixi molt de temperatura, són molt estrictes, o sigui, necessiten una temperatura més o menys constant. Naturalment, al Mediterrani no en trobarem d'esculls coralins. Hi ha molt pocs coralls d'aquests hermatípics del Mediterrani i no hi ha el típic, els esculls coralins típics no hi són. Aquí tenim la imatge idèntica d'un escull coralí. Concretament, això és una illa volcànica i ha anat creixent i s'ha anat formant aquesta barrera, aquest escull coralí tot al seu voltant. I això d'aquí és el laguna que on us he dit que hi creixien els prats d'algues. Això és un escull coralí molt ben conservat, amb una dominància animal molt gran. Però els esculls coralins tenen una característica que molta gent no sap, que és el que vaig explicar ara. Si nosaltres mirem un escull coralí, això que he dibuixat en groc són els coralls. Els coralls són aquestes coses que estan assenyalades en groc. Els coralls estan fixats sobre el terra de manera, diguéssim, una mica feble. Si els coralls estiguessin solets i vingués un tifó, per exemple, un macrotemporal, els destruiria molt fàcilment. Els coralls necessiten algues vermelles, que és això que està aquí en vermell i que aquí està en vermell. Tot això que veieu aquí són algues calcificades vermelles, algues que estan impregnades en carbonat calci. És tot això que vaig guixant per aquí. Això és el ciment dels esculls coralins i pràcticament un 50% dels esculls coralins està constituït per aquest ciment. Els esculls coralins hi ha molt poques algues, n'hi ha, però poques. Veieu aquí, per exemple, unes de verdes. Només quan els esculls estan en llocs eutròfics, és a dir, estan començant a estar desequilibrats perquè hi ha massa eutròfia, llavors comencen a haver-hi moltes més algues. Però amb un escull coralí normal, net, pristí, veurem poques algues. Recordo una vegada que vaig anar a Maldives i em vaig dedicar a buscar totes les algues que vaig trobar. Feia immersió i snorkeling unes 10 hores al dia i vaig trobar igual, em sembla, 35 espècies diferents. A Maldives està molt ben conservat. Llavors aquí és per ensenyar-vos un escull pristí i un escull afectat per una certa eutròfia, quan comença a haver-hi moltes algues, toves, no calcificades, les calcificades sempre hi són, quan comença a haver-hi molta alga tova, malament. Els esculls viuen a llocs molt pobres en nutrients i necessiten la participació d'aquests organismes que veieu aquí. Això són els pòlips, és a dir, el corall és una colònia on hi ha molts organismes, que són els pòlips, que és això que assenyalo aquí, que construeixen un esquelet sòlid comú. Aquests pòlips, aquí els teniu, capturen fitoplànctons o plàncton i tal, però en simbiosi tenen unes algues que són això que veieu taronjat aquí, són el que anomenem les zooxantel·les. Les zooxantel·les són uns organismes, són miozous dinoflagel·lats que viuen en simbiosi amb els pòlips. Els pòlips els protegeixen i les zooxantel·les els hi donen fotosintetasa, és a dir, fabriquen hidrats de carboni
per al corall i el corall protegeix a les algues. M'he explicat, espero. Bé, què passa darrerament? Amb el canvi climàtic, que és una de les pitjors amenaces que hi ha al mar actualment, estan afectant terriblement precisament a les zooxantel·les. Les zooxantel·les normalment estan dintre del corall, en aquests pòlips, però si la temperatura de l'aigua puja molt, que és aquest cas del mig, les zooxantel·les abandonen els coralls i els coralls acaben blanquejant-se, queden blancs. Els coralls blancs és degut a que han perdut aquestes algues que estaven en simbiosi. Naturalment, aquestes algues, si la temperatura de l'aigua no es manté calenta durant un període massa llarg, poden tornar a conquerir el corall, a tornar a entrar en simbiosi. Però en el cas que els períodes d'escalfament durin molt de temps, els coralls acaben morint, que és aquesta darrera imatge d'aquí, o aquesta d'aquí, els coralls blanquejats. Aquests han perdut les zooxantel·les i aquests estan totalment morts. Els coralls blancs han perdut les zooxantel·les i després acaben morint. Això és un dels perills més greus que hi ha en aquests moments quan els esculls coralins. Esculls que no hi ha a la Mediterrània, insisteixo. Naturalment, el canvi climàtic també està provocant que augmenti el CO2 atmosfèric i això fa que també augmenti el CO2 gas, el CO2 en dissolució dintre l'aigua. Com el CO2 es manté en equilibri amb el bicarbonat, quan el CO2 es barreja amb aigua, es forma bicarbonat, es desprenen protons d'hidrogen. Aquests protons d'hidrogen el que fan és augmentar l'acidesa de l'aigua. Com aquests organismes que estan calcificats, per exemple, algunes algues o alguns organismes fitoplantònics o els coralls mateixos estan calcificats, l'hidrogen aquest, l'àcid, acaba dissolvent, no és que ho dissolgui, o sigui, per compensar aquests protons, els organismes aquests es descalcifiquen. Per exemple, veieu aquest organisme que veieu aquí ha quedat descalcificat, aquí està descalcificat, aquest carbonat càlcic es perdrà també. És a dir, l'augment del CO2 atmosfèric el que està provocant és l'acidificació dels oceans i la descalcificació de multitud d'organismes calcificats que hi ha en els oceans. I això és un dels pitjors perills que existeix en aquests moments en el Mediterrani i en la resta dels mars del planeta. És un perill molt, molt, molt important. El segon ecosistema que explicaré sobre Sustat d'Ús són els kelps. Els kelps són aquestes algues gegantines, per exemple, aquestes d'aquí, que veiem, perquè veieu, per exemple, aquestes són les més grans del planeta, és el Macrocystis spirífera. Aquí el veieu, forma uns boscos gegants, això pot tenir tranquil·lament una alga d'aquestes, uns 50 metres d'alçada. Us he posat aquí un submarinista i aquí un mamífer marí perquè veieu la mida de la història. Són algues que, de fet, estan anclades a una fondària de 20-25 metres normalment, no més, que pugen a la superfície, s'aguanten gràcies a uns flotadors gegants, aerosis, es diuen això en nom científic. Aquests flotadors estan plens d'aire i permeten que l'alga s'aguanti. Una alga d'aquestes pot pesar tranquil·lament 25, 40, 100 quilos. I quan arriben a la superfície, s'estenen per la superfície, veieu, gràcies als flotadors. Els veieu aquí, els flotadors. Llavors, aquestes algues, on es troben? Anem a mirar on es troben els kelps. Tornem a la temperatura del planeta, que és el més important. Si ens hi fixem a la temperatura del planeta, les zones tropicals i subtropicals estaven ocupades per els coralls, bàsicament. Estic parlant molt generalment, hi ha altres coses al món, estic parlant de generalitats. Però què passa a les zones fredes? Mirem aquest corrent d'aquí. Això és el corrent del Pacífic Sur. És un corrent que travessa el Pacífic Sur en fondària. Quan xoca amb el continent americà, en Sud-amèrica, l'aigua freda que
que travessa el Pacífic, remunta la superfície i crea aquí una zona d'aigua freda. La veieu? En aquesta zona verda d'aquí és aquesta zona on hi ha el que s'anomena un upwelling. Un upwelling és una remuntada d'aigua profunda molt rica en nutrients. Penseu que en el mar els nutrients van cap avall. Llavors, si un corrent fred que travessi el Pacífic remunta cap a la superfície en aquesta zona, provoca que en aquesta zona en concret hi hagi molts nutrients i aigua freda. El mateix passarà naturalment a la zona de Namíbia, a l'Skeleton Coast d'Àfrica. Doncs en aquesta zona passa exactament el mateix, aigües molt fredes. Aigües molt fredes, què vol dir? Hi haurà algues molt grans, molta producció, hi haurà molt fitoplàncton, hi haurà molt zooplàncton, hi haurà tota la cadena tròfica, els peixos, hi haurà tots els mamífers marins, les balenes, els elefants marins, tot això, en aquestes zones d'aquí. El mateix passa amb la corrent freda que travessa el Pacífic Nord i arriba a la zona de Califòrnia. A la zona de Califòrnia l'aigua està molt freda, hi ha orques, hi ha foques, hi ha ple d'animals que necessiten aigua freda i molts nutrients i, per contra, a la Terra sol haver-hi sempre un desert, el desert de Nuevo México, de la península, com es diu, de Baja Califòrnia, etc. Aquí trobem el desert d'Atacama, aquí trobem el desert de Namíbia, l'Skeleton Coast, és a dir, coincideix els llocs on hi ha upwellings amb desert a la terra i molts nutrients al mar, I efectivament, on hi ha kelps, on hi ha aquestes algues gegantines, precisament en aquestes zones on hi ha els upwellings, per exemple, tot el sud-oest i el sud d'Austràlia, la zona de Namíbia, el sud d'Amèrica del Sud, remunta una mica cap aquí, zones d'upwellings, aquí hi ha una corrent freda que també permet la presència de kelps aquí, o per exemple aquesta corrent freda d'aquí permet que al nord d'Europa, veieu, al nord d'Europa també hi hagi, o per exemple al Japó, Kamtxatka, etc. És a dir, on hi ha aigua freda hi ha molts nutrients i aquí es desenvolupen aquestes algues gegants precioses que veieu a la imatge. Aquestes algues precioses, per exemple, n'hi ha moltes de molt grans, com deia, aquestes de 50 metres, però per exemple aquí a Espanya o la Bretanya francesa trobem algues també molt grans, poden fer uns 2 metres o una mica més, com aquestes d'aquí. Això són verdaders boscos. Fixem-nos que la gran quantitat d'espècies que ja veiem només en aquestes fotografies, en aquests boscos. Això són els boscos gegants del fons del mar. Quan parlem dels kelps estem parlant dels grans boscos marins, com aquella laminària Rodrigues que us he parlat que hi havia a Balears, que és un bosc marí de fondària, doncs aquests estan aquí just una mica per sota el nivell del mar. Aquests boscos, perquè veieu, això seria un d'aquests de macrocistis de Califòrnia, doncs engloben quantitat d'espècies vegetals i animals de tots tipus, estrelles de mar, orissos, llagostes, peixos, grans depredadors, etc. Tot això està present en aquests grans boscos. Són els boscos. És com en terra tenim clar el que és un alzinar, doncs això són els boscos del fons del mar. Els grans boscos són això. Els boscos, naturalment, estan en perill d'extinció a molts llocs, degut, per exemple, quan hi ha sobrepesca. Què passa? Quan hi ha molta sobrepesca, els orissos proliferen i els orissos es mengen els boscos. O, per exemple, si l'aigua s'escalfa molt, els boscos desapareixen, o si hi ha molta competència amb altres organismes, degut a eutròfia i tal, també. Llavors, per exemple, aquí us ensenyo, no? Això seria un bosc a Monterey, Califòrnia, un kelp d'aquests. Això és el que queda del kelp després que hagi passat una manada d'orissos. Per què va passar això a Califòrnia? Passa de tant en tant? Doncs mira, molt fàcil,
perquè és un sistema molt complex però a la vegada molt fràgil. Llavors aquí tenim el kelp serien les algues, a les algues se les mengen els orissos, els orissos se'ls mengen bàsicament les llúdrigues marines, aquests kelps de Califòrnia se'ls mengen les llúdrigues marines de Califòrnia. Les llúdrigues normalment no són un àpat correcte per les orques. Les orques normalment no mengen llúdrigues. Les orques necessiten un aliment més consistent, que poden ser lleons marins o foques, les foques aquestes portuàries. Però què passa? Alguna vegada les orques han començat a menjar-se a les llúdrigues i, esclar, el menjar que li aporta una llúdriga és molt inferior al que li aporta un lleó marí, per exemple, ja n'han de menjar moltes. Es van pràcticament destruir fa uns anys la població de llúdrigues, llavors els orissos van proliferar i els orissos es van menjar els kelps. Fixeu-vos el que pot arribar a fer una manada d'orissos que estigui en forma. Finis, anem a veure els boscos de focals. Anem a veure els boscos de focals. Els boscos de focals, ara ja entrem a la Mediterrània. A la Mediterrània no hi ha aquests kelps, necessiten aigua freda. La Mediterrània és un mar que s'escalfa molt a l'estiu. Els kelps necessiten aigües que normalment no pugin de 12 graus. Per això la laminària rodriguesi viu en fondària on l'aigua no puja de 12 graus. Però a la Mediterrània els boscos habituals com aquest, fixeu-vos, si anés amb un avió, això podria dir que són les Gavarres, no? O la Sierra d'Irta. Doncs els boscos del fons marí a la Mediterrània, el 90 i escaig % està format per focales. Les focales, a diferència dels kelps, els kelps són algues que són laminars, és a dir, tenen dues dimensions. Són làmines, ho veieu que són làmines? Tenen dues dimensions. En canvi, les focals, totes les focals, són arbres que tenen tres dimensions. Tenen tres dimensions, com aquests d'aquí, com una alzina. Les focals, els boscos de focals, són l'ecosistema prioritari sobre substrat rocós en la Mediterrània. A la Mediterrània. Fixeu-vos per què a la Mediterrània? Perquè la Mediterrània és un mar que està aquí en groc. Per què és tan groc? Perquè la Mediterrània a l'estiu s'escalfa molt, sobretot la Mediterrània oriental, on les temperatures poden ser terribles. A Xipre, per exemple, la temperatura arriba a uns 30 i escaig graus a l'estiu, és una barbaritat. Naturalment hi ha llocs més freds a la Mediterrània, com són el Golf de Lleó, el nord de l'Adriàtic o la zona del Bòsfor, les Dardanels, aquesta entrada que no he explicat abans, l'entrada aquesta al Mar Negre. El Mar Negre és un mar fred i aquí aquesta zona del Bòsfor, dels Dardanelos, és una zona freda. També per una altra raó, i és que la tramuntana a l'hivern arriba prioritàriament tant en aquestes tres zones. Naturalment la tramuntana travessa tot el centre de França, que és una planassa bestial, fins aquí, provoca zones de molt vent i aigua freda aquí. Naturalment travessa els Alps maritins i els Alps aquí en tot el que és l'Adriàtic, el vent tant de nord-oest com de nord-est, com de nord, i aquí naturalment els vents que venen de Rússia refreden terriblement aquesta zona, afegit per el fet que hi ha el Mar Negre que també porta aigua freda. Per tant, aquestes són les zones més fredes del Mediterrani, però malgrat tot, el Mediterrani a l'estiu s'escalfa. I aquesta diferència de temperatura fa que kelps només en puguin existir aquí, a l'entrada de la Mediterrània, on hi ha entrada d'aigua atlàntica més freda, i després aquesta aigua atlàntica remunta per Sicília. A Sicília també trobem algunes laminariales d'origen atlàntic, aquí a Sicília, i després hi ha les altres laminariales que ja estan en fondària, en llocs freds. Les focales, com deia, són arbres en tres dimensions que quan veig un bosc tinc claríssimament que hi ha l'arbre, hi ha arbust com aquest d'aquí, hi ha herbes, hi ha espècies incrustants, hi ha espècies epífites, és a dir, tinc tot uns estrats de vegetació. Això és
fantàstic, no? La majoria d'arbres del Mediterrani són baixets, fan uns 40 centímetres, però el bosc està estructurat com podria estar estructurat un kelp o podria estar estructurat un alzinar. Aquí, per exemple, us he posat algunes algues que viuen a sobre, diatomees, o alguns animals que estan per aquí sobre. És a dir, si començo a remenar, per exemple, amb un quadrat de 20 centímetres per 20 centímetres, no metres, centímetres, puc trobar fins a 120 espècies diferents d'algues, només d'algues, perquè veieu que és un ecosistema molt, molt complex. Llavors, si a terra tots distingim això, a 0 metres estem habituats a veure aquests pins, el Pinus halepensis, que és aquest pi que viu a prop de la costa. Aquí poso un exemple d'estratificació en alçada. Per exemple, puc trobar alzinars a una alçada com aquí a Girona, per exemple. Si vaig més en l'aire, a Olot, trobaré, per exemple, boscos de fatxos, i molt més en l'aire, boscos de coníferes. Aquesta sonació que existeix, aquests canvis, perdó, no sonació, canvis de vegetació que existeixen en alçada, en medi terrestre, que passes de boscos de pinus, boscos de puercus, boscos, ho dic en llatí perquè veieu que són gèneres diferents, pins, alzines, roures, fatxos i coníferes de gèneres diferents. En medi marí també passa el mateix i quan vaig en fondària també trobo boscos. I aquests boscos, igual que en medi terrestre, els boscos de baix de tot són boscos densos i quan arribo a les altes muntanyes els boscos cada vegada són més esclarissats. El mateix passa en medi marí, però al revés. A dalt de tot hi ha boscos molt densos perquè hi ha fins a 2.000 micromols de fotons per metre quadrat segons d'irradiança, una irradiança molt alta en superfície que permet boscos molt espessos, molt densos, i a mesura que vaig profunditzant els boscos són més clars i, per exemple, a 50 metres, aquesta foto és a Formentera, els arbres estan distanciats pràcticament 1 metre un de l'altre, perquè hi ha molt poca llum, hi ha molt pocs fotons i llavors necessiten... no hi ha fotons per tothom. Això passa el mateix si jo miro el medi terrestre, podia fer el mateix, dir, mira, això és la Sibèria i això és la selva tropical. Si jo vaig a la Sibèria són boscos molt laxes, la selva tropical són boscos molt espessos, doncs el mateix passa en medi marí, en fondària. Aquest eix de fondària seria com l'eix latitudinal en medi terrestre o l'eix altitudinal en medi terrestre. Aquests boscos també de la Mediterrània canvien d'aspecte a la primavera i a la tardor, perquè aquests boscos, com he dit, estan constituïts per espècies... Ai, perdó, aquest dibuix no m'ha quedat bé, espereu un moment. Són espècies que tenen un disc basal i tenen un cauloide, això és el disc amb el que es fixen el substracte i el cauloide. A la foto es veu molt bé. El disc basal, un moment que us netejo la diapositiva, això és el disc basal i això és el cauloide. Llavors, fixem-nos, aquestes plantes cada any fabriquen les branques i cada any les perden. A la tardor, fixeu-vos, els boscos han perdut les branques, ho veieu? I a la primavera aquestes branques han crescut. Els cicles que observem en medi terrestre s'observen també en medi marí. Aquí els veieu, els boscos a la primavera, els boscos a la tardor. El mateix, aquests boscos que veiem en medi terrestre que quan es degraden passen per prat i acaben en desert, això que estem acostumats a veure sempre en medi terrestre, es veu perfectament en medi marí. Això seria un bosc. Aquí han passat uns orissos que se l'estan menjant, aquests boscos. Els orissos o Paracentotus vivus és un dels pitjors herbívors del Mediterrani i aquí és el que ha quedat després de que passés aquesta manada d'orissos. És similar a el que hem vist abans en els kelps. Aquí perquè veieu un bosc preciós
baixet, no fan més de 40 centímetres, els del Mediterrani, el 90 i pico dels boscos del Mediterrani no són més de 40 centímetres d'alçada. Aquí, després de que passessin els orissos, una manada d'orissos, al parecen totus lividus, un dels pitjors herbívors que hi ha a la Mediterrània. Aquí, altres coses que poden degradar els boscos. Això no és una classe, hi ha molts altres factors, però parlo molt general. Aquí, per exemple, com la major part dels boscos de la Mediterrània estan en perill per diverses raons, per exemple, l'eutrofització de l'aigua, els orissos, el canvi climàtic, el que normalment trobem al Mediterrani ara és això que veieu aquí. O sigui, els boscos cada vegada és més difícil trobar-los. Els boscos estan en perill d'extinció a gran part del Mediterrani i el que solem trobar només és això. Només alguns afortunats a les Illes Medes, a les Formigues, a Balears, a alguns llocs a la Costa Brava, naturalment, a Colombrets, etc. A llocs molt ben conservats podem trobar boscos a totes les fondàries, aquests boscos que us he dit que estaven a totes les fondàries. Això, trobar boscos a totes les fondàries és molt difícil. Normalment veiem el de dalt, perquè els orissos aquí dalt ho tenen molt malament per subsistir, perquè les onades els fan caure, però els de baix també els solem trobar, perquè a baix de tot no hi ha orissos, aquest parathen totus lividus, però aquests boscos intermitjos estan en perill d'extinció a la major part del Mediterrani. Llavors també, naturalment, l'eutrofització fa desaparèixer els boscos. Fixeu-vos el que passa dintre un port, no hi ha boscos a dintre dels ports. Hi ha moltes raons per les que els boscos estan desapareguent. I per últim, l'últim ecosistema que us explico, espero no estar avorrint gaire el personal, és el coralligen. El coralligen és aquesta meravella que veieu aquí. El coralligen és el hotspot, el punt calent de la Mediterrània, el lloc on hi ha més espècies, més que en els prats de fanerògames. El coralligen és això que veieu aquí, ara explicaré el que és, però fixeu-vos, ja només veient-ho, ja veus que hi ha molta vida. Rep el nom perquè hi viu el corall vermell. El corall vermell, que és un tipus de corall del Mediterrani, no és un corall hermatípic, no és un corall que faci esculls coralins, és un corall així arborescent, amb els seus pòlips tan bonics, però el coralligen rep el nom del Corallium rubrum, que és el corall vermell que hi viu aquí. El coralligen, aquí el veieu, és una estructura, una bioconcreció que es diu, aquí la teniu, ara explicaré com es forma, que és d'origen calcari, està formada prioritàriament per carbonat càlcic d'origen orgànic, fabricat per animals o vegetals, ara ho explicaré, i que té una certa alçada, i aquest carbonat càlcic està ple de forats, històries, on hi viuen nudibranquis, esponges, llagostes, bivalves, entozous, gorgònies, peixos i multitud d'organismes variats. És un paradís. De fet, els submarinistes, sempre que podem fer immersió al coralligen, és molt més divertit que no pas la roca nua. El coralligen existeix només a la Mediterrània. Això només existeix a la Mediterrània. El coralligen està construït prioritàriament per algues calcificades com aquestes dues espècies que us pinto aquí. Fixeu-vos, com el coralligen habitualment viu en llocs foscos o amb molta fondària, les algues aquestes solen ser algues planes. I per què? Per augmentar la superfície de captació de la llum. Augmenten la superfície de captació de la llum siguent aplanades. Jo si paro el sol m'estiro. I llavors aquestes algues creixen, com dic, a llocs foscos a prop de la superfície, però sobretot en fondària sobre la roca costanera. I van creixent successivament, les de sota es moren i les de sobre van creixent. És un organisme que està tot el rato, és com un organisme, està tot el rato creixent i essent destruït. Per exemple, les algues el fan créixer. Per exemple, si una llagosta hi deixa la closca allà, la closca també
contribuirà a la formació del coraligen. Però després ve un dàtil de mar, fa un forat i el dàtil li deixa la closca. Amb el forat destrueix el coraligen, però amb la closca l'ajuda a créixer. Però, vaja, el coraligen creix molt lentament. Perquè us feu una idea, aquestes algues, que les veieu aquí, veieu això rosa que es veuen aquí? Són aquestes algues que us dic que van construint el coraligen, aquestes d'aquí. Aquestes van fer un experiment i creixen a menys d'1 mil·límetre a l'any. O sigui, creix a una velocitat de tortuga menys que una tortuga. Molt lenta, molt lenta. I, per tant, per construir un coraligen, el coraligen pot tenir tranquil·lament 3 metres d'alçada fins a 6 metres d'alçada. I per construir-lo, el coraligen es triga moltíssim. Es calcula que el coraligen més vell del Mediterrani té uns 7.600 anys. És a dir, molt més antic que les piràmides. Molt més antic que les piràmides. Molt més antic que la cultura minoica. Quan les cultures es van col·locar en el Mediterrani, els fenicis, els grecs, tot això, els egipcis, el coraligen ja començava a formar-se, algun del coraligen. El coraligen, doncs, és una estructura d'origen orgànic formada prioritàriament per algues i es troba en el Mediterrani. Me direu, fins a quina fundària creix el coraligen? Per exemple, aquí veieu la roca costanera i aquí veieu que hi ha això d'aquí baix és sorra. Sobre sorra no hi creix. Aquí ha crescut aquest coraligen perquè devia haver-hi alguna pedra anteriorment. Vosaltres sabeu que el Mediterrani, doncs, si em permeteu, faré una diapositiva per explicar això. Vosaltres sabeu que al Mediterrani hi ha roca i la roca arriba aproximadament fins el que es diuen uns 50-60 metres d'alçada, de fondària, arriba la roca costanera. Després, la major part dels fons que hi ha després, la major part, tret alguna roqueta, és sorra o fang. Això ho teniu clar, A què és degut això? És degut a que des de la darrera glaciació del Gurn, fa uns 17.000, 18.000 anys, 17.000 a uns 20.000 anys, no 18.000, 17.000 a 20.000 anys aproximadament, el mar estava a uns 120 metres per sota el nivell actual. El mar estava en aquesta fondària. Llavors va començar a pujar i primer no pujava així recte, feia això. I clar, tant pujar i baixar, tota aquesta part d'aquí baix va quedar erosionada i per això el fons del Mediterrani és més aviat, aquestes fondàries entre 50 i 100 metres, la major part és sorra o fang. Està erosionat per la pujada al nivell del mar, les onades van fer pujar durant tots aquests milers d'anys i van destruir tot això. Però l'última pujada del nivell del mar fins aquí ha estat una mica més ràpida. Es va arribar al 0 metres actual fa uns 6.000 anys, aproximadament 5.000, 6.000 anys. Per tant, la roca costanera, aquesta roca costanera, que permet el desenvolupament del coraligen, es troba prioritàriament fins als 60 metres de fondària. I és per això que el coraligen el trobem aquí. És cert que, per exemple, fa uns anys, el 2013 o 2014, no me'n recordo exactament, vam trobar coraligen mort a uns 110 metres de fondària, mort. Efectivament, perquè el nivell del mar ha anat pujant i, esclar, aquí hi havia coraligen, però es va morir i el que està viu està en aquestes fondàries. El que passa que està en, diguéssim, el coraligen actualment creix molt a poc i realment, per exemple, si els pescadors arrosseguen el coraligen, com això és calcari, ho destrossen, no? I llavors s'ha de protegir extraordinàriament perquè si ho destruïm
no ho podem refer ni pensar-hi a escala humana. Per això la Unió Europea ha prohibit pescar per sobre dels 50 metres de fondària, per no destruir el coralligen, que és tan important perquè, entre altres coses, és el lloc on viuen gran quantitat d'espècies d'interès econòmic, els meros, les dorades, els sards, les llagostes, tot això viu per aquí. I, a més, hi troben refugi, dormitori, infermeria, és a dir, quan es troben malament, molts animals, encara que siguin pelàgics, baixen en el coralligen. Sí que és cert que vivim també de sardines i d'altres peixos pelàgics, però, o mengem tonyines, que són pelàgics seguríssim, però gran part dels organismes de gran valor econòmic es troben en el coralligen. Llavors, vist això, anem a fer un resum, ja concloc. Fixeu-vos, si mirem el planeta, naturalment a la zona càlida hi trobarem els esculls coralins. Això ens ha quedat clar, zona tropical, subtropical, trobem els esculls coralins. A la Mediterrània no, perquè la temperatura baixa massa a l'hivern. A les zones fredes del planeta hi trobarem els kelps, tant a l'hemisferi nord com a l'hemisferi sud. A tot arreu, a tot el planeta trobarem fons detrítics amb rodolits, a tot el planeta també trobarem els prats d'algues, encara que siguin més abundants a les zones càlides, i llavors els prats de fanerògames tenen una distribució més estreta, sí que es troben molt bé en aquesta part del sud asiàtic, però ja hem vist que, per exemple, a la costa oest africana o a la costa d'Amèrica del Sud, oest, a l'oest d'Amèrica del Sud, no, ho he restringit així, i al Mediterrani, els nostres paisatges més comuns, que hi ha boscos de focals a altres llocs del planeta, però aquestes focals petitetes de 40 centímetres, això és lo típic d'aquí. Naturalment, també és típic d'aquí el coralligen. Això espero que ara, quan us ensenyi aquesta diapositiva que us passo aquí, tan xula, i veieu tots aquests paisatges, ja ningú dubti que això és un prat de fanerògames, això són esculls coralins, això són els kelps, que nosaltres tenim boscos d'aquestes focals i el coralligen, i que també tenim fons detrítics, prats d'algues i prats de fanerògames. Això suposo que a tots us ha quedat clar que era l'objectiu d'aquesta xerrada, espero no haver-me allargat excessivament i que no us hàgiu avorrit. Us agraeixo que hàgiu estat atents i agraeixo també una altra vegada l'organització de la xerrada i sobretot algunes fotos són d'aquests companys meus, també de l'IEO i moltes d'elles són d'internet. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Conxi, per la teva exposició. Ara obrim el torn de preguntes. Si voleu fer alguna pregunta a Conxi, ara és el moment. Sí, perdoneu-me, crec que m'he allargat més del que tocava, anar xerrant, no sé si us he avorrit. Bueno. Teniu alguna pregunta? Algú té alguna pregunta a fer? Cap pregunta. Jo sí. Sí? Conxi, a veure, m'ha cridat molt l'atenció, algo sé, però el tema dels erissos, o sigui, aquestes explosions tan bèsties d'erissos, això és una cosa nova provocada per algun desequilibri que han entrat espècies exòtiques? Vull dir, que has dit, els noms científics són molt roïna, però últim que has dit que estava fent tanta malesa, és un animal exòtic, és autòcton, és que, no sé... A veure, les explosions d'orissos es deuen principalment a un desequilibri de l'ecosistema provocat perquè els orissos, el principal devorador d'orissos al Mediterrani són els peixos. Llavors, quan hi ha un desequilibri, perquè, per exemple, nosaltres
estem pescant en excés els peixos, això fa que proliferin els orissos. És a dir, quan hi ha molta pesca, proliferen els orissos, disminueixen els peixos i proliferen els orissos. Si proliferen els orissos, disminueixen les algues. A veure, jo he parlat dels orissos, naturalment, al Mediterrani hi ha molts altres no, herbívors, però, per exemple, darrerament a la Mediterrània oriental ha entrat el peix conill, que és un herbívor tremendo i que està fent estralls a la Mediterrània oriental i que aviat arribaran aquí. Però aquest, per exemple, el fet que hagi entrat el peix conill no es deu a un desequilibri, sinó perquè va entrar transportat, va entrar per el canal de Suez, és una espècie de lesepsiana que es diu, i ha invadit la Mediterrània i s'ha estès. En aquest cas no és per un desequilibri, sinó que ha trobat un hàbitat que li agrada i ha començat a reproduir-se i a més és molt agressiu. I, doncs mira, en aquest cas no és per un desequilibri. Els orissos sí que és un desequilibri de l'ecosistema. Vale? Moltes gràcies. M'he explicat? Perfectament. Té la paraula Pep. El Pep? Hola. Impresionante la exposició i la didàctica i la profusió d'imatges i la manera de tractar-les, perquè has estat en tot moment tractant les imatges i captant la nostra atenció. Molt bonic. Jo tinc 3 cosetes, de les quals no tens per què contestar res, però segur que alguna ho faràs menció. Una és que has insistit en que la caulerpa, per exemple, no ha arribat encara a Catalunya, no? La caulerpa taxifòlia, la caulerpa cilindràcia sí, Sí. Jo no soc un entès d'això ni de res, però, per la qüestió de la... si estiguem en terra de l'arqueologia, no? Fins a quin punt se pot assegurar que no ha arribat o potser va estar fa 14.000 anys però no tenim constància o restes, o com a coneixedora del medi marí, segur que això ho asseveres tu i la comunitat científica. Això seria una cosa. Si és que pot arribar... Te contesto aquesta pregunta. A veure, el Mediterrani es va tancar fa uns 11.000 anys. El Mediterrani. Perdó, 11 milions d'anys. 11 milions d'anys, perdona. 11 milions d'anys. Ara deia una barbaritat. Solament. De tant en tant, és que avui ja estic molt cansada. 11 milions d'anys. En 11 milions d'anys han passat moltíssimes coses, esclar, i és realment quan es va omplir el Mediterrani es va dessecar diverses vegades, es va tancar l'obertura de Gibraltar, s'ha tancat diverses vegades, i la darrera vegada que es va omplir va ser fa uns 5 i pico milions d'anys. Llavors, quan es va tornar a omplir el Mediterrani, el Mediterrani havia quedat en molts llocs dessecat, amb molta salinitat i moltes espècies havien desaparegut. De fet, de les espècies originals del Tetis en queden poquíssimes. Llavors, la major part de la flora mediterrània actual prové de l'Atlàntic de quan es va omplir. I prové, i encara segueixen entrant espècies de l'Atlàntic, tant boreals com tropicals. Llavors, què passa? En 5,6, crec que són milions d'anys que es va tornar a omplir el Mediterrani, ha passat de tot. O sigui, que podien haver-hi hagut caulerpes que després es van extingir, etc. Però des que hi ha estudis, l'única caulerpa que hi havia al Mediterrani era la caulerpa prolífera. Des que hi ha estudis. I realment, des que, diguéssim, es va obrir el canal de Suez i, a més, hi ha aquesta globalització tremenda de l'espai, cada vegada estan entrant més espècies al Mediterrani. Si no hi ha més paraules, volia també, si fes algun comentari des de, diguem, la nostra preocupació ecologista, més de tipus
com està l'assumpte de l'acidificació del mar, de l'augment de la temperatura. Has fet menció al CO2 i estem preocupats, especialment en ecologistes, o almenys jo, per la qüestió del dipòsit de partícules de la contaminació. No algo així com gasos o esas cosas del calor que produce, pues eso, ¿no? Acelera processos o fastidia uns altres, no? L'acidificació de la Mediterrània com a mar tancat a causa dels contaminants, especialment la deposició de partícules de les diferents activitats industrials. No sé si això... La veritat, l'acidificació ve deguda principalment a la concentració de CO2 dissolt a l'aigua. Llavors, es calcula, no he posat mapes, però esclar, no era una xerrada per parlar de l'efecte, els impactes de l'home i tot això. Hauria pogut parlar-ne més, però ja m'he allargat prou. Però hi ha mapes calculats del que pot passar a finals d'aquest segle si no s'atura el canvi climàtic. I espanta més l'acidificació dels oceans, inclòs el Mediterrani. Per exemple, el Mediterrani sí que és cert que s'està escalfant molt més de pressa que la resta de mars. Per lo que he dit, és molt poc fondo, és petit, etc. Però espanta més l'acidificació del mar Mediterrani que el seu escalfament. O sigui, l'acidificació dels oceans a nivell mundial que l'escalfament del Mediterrani. És a dir, l'acidificació, si no s'atura el canvi climàtic, a finals de segles serà tremenda i, és clar, tenint en compte que, per exemple, el coraligen està format bàsicament per carbonat càlcic, doncs començarà a deteriorar-se. Els esculls coralins igual. Tots els organismes, imagineu-vos, totes les algues calcificades fitoplantòniques del planeta tindran problemes. Hi ha alguns científics francesos que em van dir un dia, bueno, si desapareixen el fitoplàncton calcificat serà substituït per espècies no calcificades. Vale, potser sí, però sí que és cert que si desapareixen estàs impedint un altre pou de carboni. O sigui, estàs fent desaparèixer un altre pou de carboni del planeta. És a dir, és difícil de prediure totes aquestes coses, però sí que és cert que el Mediterrani, al ser tan petit i tan poc fondo, l'escalfament global el patirà molt més, l'acidificació jo crec que serà idèntica o similar a la dels mars propers. Era això el que me preguntaves? Fer un comentari. Hi ha diferents abordaments de la pregunta-comentari meua. És més que correcte, gràcies. I una altra coseta, per així acabar més, que me l'ha apuntat, més bonic, és sobre l'excepcionalitat dels columbrers que tenim així. Si volies fer un... Les illes Columbrets, mira, quan era joveneta, l'any 92, vaig anar a Còrsega a mostrejar. I al cap d'uns anys vaig anar a Columbretes. No, perdó, primer vaig anar a Còrsega, després vaig anar a Cabrera, a Balears, i després vaig anar a Columbretes. I el Quique Ballesteros també va fer el mateix procés, però a l'inversa. I sempre teníem discussions de què era el que estava més ben conservat, si Cabrera, si Columbretes o Còrsega. I l'únic que van coincidir és que els fons detrítics de Columbretes, gràcies a Déu, i degut a que Columbretes, per al qui no ho sàpiga, és un volcà submarí que arriba a la superfície i fa una petita... El cràter està trencat, però es veu a sobre del mar, s'hi pot anar en barca i tal. Però no és un lloc protegit, perquè si hi ha una tempesta no hi ha protecció. De manera que això ha fet que els pescadors no hi anessin a quedar-se uns dies a pescar per allà. O sigui, hi van però tornen. I després, gràcies a Déu, es va fer una reserva marina allà fa uns anys i això ha fet que coincidim sempre. Columbretes és segurament
el fons detrític de Columbretes és el que hi havia al Mediterrani abans, a tot el Mediterrani, fa 500 anys. O sigui, és pristí a tope. Quan jo, per exemple, que soc algòloga, i baixo a l'estiu a Columbretes a 35-40 metres a veure els fons detrítics, i cada vegada que pujo estic a punt de tenir un atac de cor. Perquè el que hi ha allà, aquella varietat, aquella riquesa, jo no l'he vist enlloc. I el Quique Ballesteros coincideix amb mi. Amb el tema del coralligen discrepem, però amb el fons detrítics de Columbretes és del cel. Això sí, hi ha un problema a Columbretes. La darrera vegada que hi vaig anar, en aquests moments estan patint molt l'escalfament de l'aigua, el canvi climàtic l'estan patint moltíssim. I tot el que està per sobre de 30 metres està molt tocat, però està tocat a tot arreu. Però els fons detrítics són el cel per un algòleg. Bueno, i per un zoòleg. Quan veus aquelles llaustorres per allà passejant-se i que no hi caben a les cases, estan en uns forats i són tan grosses que només hi cap la part de darrere, la part anterior la tenen fora de la casa perquè no hi caben. És bestial el que hi ha a Columbretes. Però el fons detrític, la part de dalt està molt tocada, igual que tota la Mediterrània. Ells i tots. Però sí que és... O sigui, el fons detrític, ja dic, el Mediterrani fa 500 anys, o 1.000 anys. És verge, pristí. No queden llocs així. Alguna altra pregunta? De moment al xat no contesta ningú i manetes per ahí no veig alçades. Bueno, te faré una pregunta, pues. ¿Se está observando un canvi en les espècies piscícoles de la Mediterrània per canvi climàtic? En les espècies? De peixos. Sí, ui, i tant, i tant, i tant. Clar, imagina't, per exemple, aquí a la Costa Brava cada vegada hi ha més espècies que abans no eren comunes aquí. El talassoma pavo, per exemple, nosaltres de petits no en veiem. Peixos ballesta no en veiem. Raons no en veiem. Esprets no en veiem. En veiem poquíssims. Cada vegada n'hi ha més. Però, a més, el problema no és aquest, jo crec. El problema és que el problema que està passant, bàsicament, al Mediterrani és que el període fred cada vegada dura menys. I això impedeix que moltes espècies, tant d'algues com de peixos, no tinguin prou temps per reproduir-se. Per exemple, les sardines necessiten molt més temps per reproduir-se, d'aigua freda, me refereixo, necessiten un període d'aigua freda llarg per reproduir-se. Llavors, què passa? Si no tenen durant l'any un període suficientment llarg, no els hi dona temps. I, per tant, la sardina cada vegada és més escassa i més petita. Entre que hi ha molta sobrepesca, però també és per això, perquè no tenen prou temps per fer la fressa i tot el que fan els peixos. Això és algo important. De fet, ja es planteja molta gent que en comptes de menjar sardina i anxova, que és un aliment bàsic a la meva zona, a la Costa Brava, doncs haurem de menjar altres coses. Altres peixos blaus que aguanten la temperatura d'Alacant i que pujaran cap aquí d'aquí un temps. Entens? Això s'està notant moltíssim. Morenes, per exemple, i congres. El congre és més boreal que la morena. Congres, quan jo era petita, em veies filons. Ara tens problemes per trobar un congre. En canvi, morenes, que no en veiem mai, doncs ara en veiem quantitat. Per exemple, tu anaves a Cabrera i a Cabrera hi havia tantes morenes que no hi havia prou cases per totes. Veus les parets amb les morenes per allà passejant-se. Això, a la Costa Brava, ni pensar-hi. Doncs ara, a la Costa Brava hi ha moltíssima morena. Cada immersió en veus de morenes, vàries. Abans, una era difícil. O sigui que està canviant tot. He contestat? Sí, molt bé. Bueno, pareix que ningú més vol... No hi ha dubtes, igual no...
Espero que us hagi agradat i gràcies per estar fins ara escoltant i merci per la vostra companyia. Merci a tu, moltes gràcies.